Caldes de Malavella acull aquesta primavera una nova edició del Festival Toca Riure. Durant els mesos de març fins a juny, el municipi podrà gaudir de fins a 7 propostes diferents de comèdia i arts escèniques al Teatre Cinema Municipal. Les obres estaran representades per companyies professionals i amateurs dedicades a tots els públics. És un acte cultural, de teatre professional, amateur, però de molta qualitat, que fem aquí a Caldes. Fa 15 anys que ho fem i inaugurem properament tot aquest cicle d'obres, però unes obres encarades a passar-ho bé, a riure, a disfrutar d'aquest teatre per anar amb la família i de passar una bona estona. Això ho fem, comença ara el dia 16 de març i que durarà el mes que ve i part del mes de maig. Aquí no participa el primer que ve, sinó que al final es fa una selecció i s'escolleix aquests 7 grups que faran aquestes obres i que és una oportunitat, tinc de dir, de venir a veure aquí a Caldes aquestes obres que ens ve gent de tota la comarca, com es fan, i que moltes vegades s'esgoten les entrades. Aquest any esperem i hem seleccionat aquests grups de teatre i que crec que estan molt ben encertats i que la gent disfrutarà. Són preus molt populars, molt baratos, accessibles a tothom i que a més, com he dit, es pot fer amb la família i que la gent disfruta. És un acte més que es fa en el municipi. També hi ha una obra del teatre i del grup municipal de Caldes, que és el que tenca aquest cercle del Toca Riure. El Festival Toca Riure de Caldes té una llarga trajectòria i és considerat un dels esdeveniments culturals més importants de la comarca de la Selva en aquesta època, amb una gran afluència de públic cada any. Pels amants del teatre i de la comèdia, és una cita imprescindible. Les entrades es podran adquirir anticipadament mitjançant el portal tiquetara.com.